Bueno, som Rul i Mateu, això és el canal de la Moreria i estem amb vosaltres en breu. Des del nostre punt de vista anem a donar-li visibilitat i cobertura a la festa, anem a fer-ho d'una manera divertida i anem a fer un munt d'activitats diferents i de continguts diferents que esperem que vos agraden. Anem pensant coses sobre la marxa, i sobretot el que no volem és que a ningú li sente mal els nostres comentaris perquè... Som fills de putes. Dis-ho. Marcat per sempre des de l'humor i des de l'afecte que tenim a la festa mona. Sense falta el respecte a ningú, ninguna. Si vos senta mal, no vingueu a pegar per una palissa, per favor. Fills de putes. Intentarem convidar a gent, quan la cosa estigui una miqueta més avançada, al nostre estudi, convidar a gent d'altres pobles, personalitats, presidents, cabos d'esquadra, gent relevant, tots aquells que vulguin... Putin. Ah? Volia convidar a Putin. No també que ho arreglaríem, això? Sí, clar. A Putin le Zelensky a tot. Bueno, bé. Tenim gravat un episodi piloto que hem fet una reacció a un dels desfiles, el primer desfile que va caure a les nostres mans, sense pensar-ho, i el vam fer en un bar. Al bar que anem sempre fem la cervesa, vam començar a veure el desfile i vam pensar, perquè això és una idea que tenim de fa temps, i vam pensar, per què no... I ese dia, pues, mira, Messi. Donem cobertura també a artistes, a creadors i a dissenys de trajes de moros i cristians. Intentarem tindre músics, intentarem tindre personalitats que han estat vinculades a la festa en els seus pobles. Sempre la festa mora i cristiana, i que puguen aportar, i aportar molt, i vindre sí. Veteranos de la festa, sí, clar que sí. Que mos conten com veien la festa i com la veuen ara. I bueno, nosaltres des del nostre punt actual pensem que és una bonica forma d'aportar, de fer-vos passar un rato divertit, esperem, i sobretot dir-vos que està fet des del cor, des de l'ànima i des del nostre amor a la festa. Correcte, de sempre. Com us diguem? Jo, Rul. Tu no saps? Mateo. Falten els cascos, que només tenim un i no mos cabia. Si mos parem així no arribava a parer d'orelles, però ja tindrem dos. No? Bueno, molt bé. Ale. Que bo. Adéu.